Explica què ha passat, Pere. A Pere... Ah, sí, sí. No te moguis del meu llum. Pluja torrencial, inclinada, un grau cap a sest, mos ha inundat s'estimi. I clar, davant el precipici hem hagut de córrer, el jaguar és que mos encalçava. Hem hagut de trepar per aquella finestra. Pere, anem cap allà a veure-la. Hem hagut de trepar Per aquesta finestra, fins aquí. I això és el que se veu de fora. Aquí mos hem amagat. I ara estem estudiant sense provisions amb l'esperança de poder sobreviure un mes. De carro quasi no se forat. Antoni Marí ja està dissenyant un aparat per destil·lar orina. Perquè s'aigua de la casa. Han de regular l'aigua al lot. Han de regular l'oxigen. No respireu fort. I see what you're wearing, there's nothing beneath it. Forgive me for staring